En relació a la manifestació que s'ha dut a terme a Sueca per l'Associació Valenciana de Mercaders per protestar contra el tancament del mercat ambulant, Manoli Egea, regidora de Comerç i Mercat de Sueca, hi ha expressat que entén el motiu pel qual es manifesten. Recolza que des d'Abame demanen poder treballar, però a causa de la situació sanitària i l'augment de contagis al municipi, des del consistori prengueren la dura decisió de tancar els edificis municipals i també el mercat ambulant per ser competència de l'Ajuntament. Sueca havia arribat a un pico molt alt d'infectats de Covid i entonces pues, vam tindre que prendre mesures i vam decidir tancar tot el públic, ¿vale? Que és on nosaltres tenim la competència. Entonces decidim tancar-ho tot perquè valen moltes idees, per exemple l'estadi municipal també és a l'aire lliure, però no, al final vam dir tanquem tot, que la gent estigui intentant estar el màxim en sa casa, que l'Ajuntament de Sueca té la competència de deixar o no muntar els mercaders. Com he dit abans, com que decidirem que anàvem a tancar tot el públic, pues, el mercat pues, creguem que també és el dia de tancar. Jo m'hauria agradat molt avui estar allí, estar en companyia d'ells, per desgràcia no puc, estic confinat, jo i tota la meva família, i entonces pues, tinc que contestar-vos a través d'este vídeo. La regidora s'ha reunit en diverses ocasions amb Abame per intentar arribar a un consens entre les parts. Entre altres idees, es va oferir la possibilitat de traslladar el mercat ambulant al polígon industrial de la localitat. Perquè ells sempre han volgut muntar el 100%, nosaltres n'hi ha que tindre clar que el mercat no és només el carrer Sequial, també tenim el carrer Sant Cristòfol, també tenim la plaça de Sant Pere, i entonces, pues, tots no cabien, i jo vaig dir, bueno, si voleu al polígon, inclús l'Ajuntament pot ficar autobusos per a que la gent pugui anar. Ells me comentaren que no, que era molt lluny, que la gent estava molt acostumbrada al centre del poble i jo vaig dir, bueno, pues no passa res, busquem més solucions. Vamos, jo tampoc he de ser el que jo vulgui. Vull dir, mos estem assentant i raonant per arribar tots a un acord. Després començaren ja a vindre el 50% del mercat que tenien que muntar. Muntàvem cada setmana una part de mercat i després vingué muntar el 75%. ¿Vale? Entonces jo vaig comentar d'ampliar una zona, que és la zona d'Escoles Carrasquer, i entonces perquè nosaltres el que hem de tenir és controlar l'aforo, i per controlar l'aforo tens que tenir el mercat tancat, perquè si la gent pot entrar per qualsevol lloc, tu l'aforo no el controles. Entonces vam pensar que era una bona opció i també ens reunirem amb ells i ens diguem que no, que a aquest lloc la gent no solia anar a comprar i que ahir no arribaven i entonces no s'interessava tampoc, que ells per això no venien. Bé, que preferien seguir els... I després ens assentarem altra volta i ens diguem, mira, és que n'hi ha molta gent que no està venint, n'hi ha gent que deu de fa molt de temps, estarem averiguant, efectivament, feia molt de temps que n'hi havia gent que no pagava, gent que inclús no venia i no ho justificava, i entonces pues, ahí començarem a treballar un poc i llevarem varios puestos i entonces ja cabia més gent i entonces intentarem muntar el mercat tot complet. Fins al 15 de febrer estaran vigents en Sueca aquestes restriccions perquè des del consistori creuen que és millor per als ciutadans de Sueca. Manoli Egea insisteix en que està disposada a ajudar en el que faça falta i superar aquesta situació.